A pesar d'esta situació tan difícil que estem vivint, l'Ajuntament de Vila-real ha continuat apostant per la cultura segura, i no ha volgut suspendre res. Dono les gràcies tant a Pepa Cases per la seva direcció artística com a Pau Ayet per la direcció tècnica i tot el personal de l'auditori que ha contribuït a que se puguen desenvolupar les 3 jornades en unes garanties absolutes de seguretat. Clar, doncs aquesta edició del 2020 ha estat una edició especial, no anem a dir complicada, ha estat especial pel tema de la Covid, pel tema d'ajornar l'edició, però tant des de l'Ajuntament com des de la direcció i tot l'equip consideràvem important dur a terme la novena edició de la manera que fora, no? Reinventant-nos. Hem mantès l'essència del festival, malgrat que no hem pogut fer totes aquestes coses que tant ens agrada, com la part de compartir, no?, enguany. I malgrat que l'espai no convencional no ha sigut possible i que no hem pogut dur la dansa als instituts, que també és una de les nostres tasques i que pensem que és important, la resta s'ha dut a terme amb normalitat i, de fet, amb molt d'èxit. La valoració d'este festival ha sigut fantàstica. Des de l'inici, en la representació que vam fer en la plaça, que va ser espectacular, perquè, com l'arena, com veure aquelles dansarines expressant sentiments i transportar-nos a un altre món. Però en cada dia, tant que després hem pogut veure en l'auditori, han sigut 3 espectacles cada dia en disciplines diferents i sorprenents. I amb moltes ganes de començar, que ja estem ultimant el 2020 i estem pensant en el 2021, sobretot perquè és una edició molt especial, la 10ª edició, i que confiem en que estiga feta amb tota la normalitat del món, perquè segur que la duem a terme, sobretot amb molta dansa i amb molta passió i molta il·lusió.
Why?